I el català, al fons, serà l'única llengua vehicular a l'escola? El català ha de continuar sent l'única llengua vehicular a l'escola, com ho ha estat aquests 30 anys dintre de l'estat espanyol, malgrat totes les amenaces, i ara ja van en ofensiva per carregar-se-ho. Per una raó, perquè és necessari que al final del cicle educatiu tots els nens i les nenes, tots, tinguin ple coneixement del català i de l'espanyol. I caldria anar introduint l'anglès també per això. Tenint en compte quina és la composició de la societat catalana, ara, per assegurar això, cal la immersió lingüística. En el futur, amb una Catalunya independent, quan ja el català tingui una situació totalment normalitzada, segurament ja no caldrà. Però que això no és un dogma, això és un instrument. El que es tracta és que al sortir de l'escola puguis tenir plena fluïdesa en aquestes dues llengües que necessitaràs a la teva vida i necessitaràs perquè siguis contractat i poder treballar, i cada vegada més de l'anglès també. És una qüestió instrumental, perquè el que sàpiga només català en una Catalunya independent perdrà oportunitats, i el que sàpiga només espanyol perd oportunitats, igual que ara perden oportunitats els que no saben anglès, perquè n'hi ha feines a les quals reclamen coneixement de l'anglès oral i escrit, i això ho ha de donar a l'escola. És l'escola per tothom la que ha de donar a tothom l'oportunitat de poder tenir plena capacitat en català, en espanyol i en anglès.